Avui han arribat 57.000 dosis de vacunes. Si comptem en els vials de 5, serien 69.000 en vials de 6, que és el que estem posant en l'actualitat. Per tant, aquí tenim clarament, tal com van comentar el doctor Gimón, doctora Cabezas, en les rodes de premsa específiques de vacunació, aquesta setmana centrats en aquestes segones dosis. En primer lloc, evidentment, prioritat, segones dosis de les residències i també identificar aquelles persones treballadores que no se les va vacunar el primer cop que s'hi va anar i que ara voldrien vacunar-se, poder-les identificar per poder planificar la seva vacunació i també, pel que fa a professionals sanitaris, amb la prioritat màxima d'aquestes segones dosis en la primera línia i anar continuant amb tots els professionals sanitaris que els hi pertoca. Aquesta setmana és just això, intentar, perquè encara com que no hem recuperat aquelles dosis que van quedar pendents de la setmana anterior, doncs no podem planificar encara de forma massiva primeres dosis més enllà d'aquestes segones que haurem de posar. La recuperació d'aquestes dosis que no van arribar la setmana passada, en cap cas les fem amb aquesta comparativa de passar de 5 dosis a 6 dosis. Per tant, esperem que aquelles caixes, amb aquelles dosis, amb aquells vials que no van arribar la setmana passada, puguin arribar en les properes setmanes i, de fet, així ho reclamarem, en aquest cas, a l'estat espanyol, que és el qui té la competència per reclamar-les en el marc de l'estratègia europea de vacunació.